Riera. Tenim una notícia que està passant a Hawaii. És un volcà que ha entrat en erupció la setmana passada, el diumenge. El volcà és el més gran d'Europa. Que el volcà es diu Mauna Loa. Està arribant a la carretera principal de la Isla Grossa. Ha sortit d'erupció per la nit. Hola, em dic Clàudia. Benvinguts i benvingudes a IA Notícies. I avui tenim una notícia per vosaltres, la immortalitat. Us deixo amb el Pau. Hola, sóc el Pau i us voldria dir que només ens queden 100 anys per la primera resurrecció humana. La cumbre sobre immortalitat celebra a Madrid ha posat de manifest la maduresa científica assolida per criopreservar teixits, òrgans, mamífers i humans i tornar-los a la vida. És qüestió de temps que es reanimi una persona morta. Bona tarda i moltes gràcies per la vostra atenció. Informació de Pelé. FIFA Brasil. Data de naixement 23 del 10 de 1940. Any de debut 1956. Estatura 1,73. Demarcació davanter. Sexe home. Professió exfutbolista. Lloc de naixement estat de Minas Gerais, Brasil. Quants títols va guanyar Pelé? En total va aixecar 14 trofeus. Ja en comptes generals, Edson Arantes de Nacimiento té al seu currículum 29 campionats oficials, a més d'alguns tornejos amistosos, disputats amb la selecció de Brasil. Quants gols va fer Pelé? Les seves estadístiques són 757 gols en 831 partits oficials, ubicant-lo al 5è lloc dels màxims golejadors de la història. Darrere la també llegenda brasileira Romario, 772, l'argentí Lionel Messi, 798, l'austro-hongarès Josep Bican, 805 i el portuguès Cristiano Ronaldo, 829. Com es diu la pel·lícula sobre la vida de Pelé? Birth of Legend, el naixement d'una llegenda traduït al català, està a la plataforma de Netflix. La descripció oficial és: el meteòric ascens de Pelé des de les faveles de Sao Paulo fins a portar el Brasil a la seva primera victòria de la Copa del Món. A l'edat dels 17 anys es narra en aquest drama biogràfic. Aquests dies hem tingut una onada de fred intens. La neu ha arribat a cotes molt baixes i ha nevat ni que fos lleugerament a lloc on feia temps que no nevava. Segur que heu pres precaucions i us heu de protegir del fred. Si vosaltres hi heu patit, imagineu com devien haver passat els de persones que dormen al carrer. Fins aquí la notícia d'avui.